Internet és connectar, simplement. És una finestra oberta. Internet és el futur. És una porta oberta al món. Internet és el criat perfecte. Internet és un gran avantatge per la humanitat. És una manera de poder estar a prop dels que tens molt lluny. És prioritàriament una eina que utilitzo a nivell professional. Per mi internet és una finestra oberta al món que et pots entrar de les coses que en aquell moment vols saber. Bàsicament és diversió. Tinc 32 anys, me dedico al disseny gràfic. La meva inquietud per l'internet va començar amb el treball de recerca de batxillerat. Hola, em dic Mar, tinc 35 anys, soc mestra i treballo a Reus. Fa uns 10 anys o a la vora de 10 anys que faig servir internet a la feina, al semestre, doncs necessitava materials i molta informació i vaig començar a fer-lo servir. Hola, em dic Maria Granja, tinc 27 anys i sóc advocada. La primera vegada que vaig fer servir internet va ser fa molts anys, 10, 12, no me'n recordo, per temes d'estudis. Soc l'Àngels Feliu, tinc 47 anys i soc mestra. Faig servir internet des de fa uns 3-4 anys i de fet vaig començar més per qüestió professional. Em dic Belén Soler, tinc 37 anys i sóc arquitecta. Deu fer sobre 15 anys que vaig començar a fer servir l'internet per motius de feina. Soc la Maria Dolors Figueres Jové, tinc 67 anys i sóc jubilada. A casa els meus fills tenien ordinador, tenien internet i sempre em deien: mama, que tu ho has de fer servir. Em dic Mireia Ripoll Roca, tinc 29 anys i sóc mestra d'educació infantil. Vaig començar a fer servir internet estudiant a l'institut. Soc Carme Bonatge, tinc 49 anys i estic a l'atur en aquest moment. Vaig començar a fer servir internet perquè els meus fills me van involucrar una mica. Me dic Maria Teresa Pàmies Martí, vaig néixer aquí al Alcover fa 91 anys. Vaig ser mestra a molts llocs, últimament aquí al Alcover. Vaig començar a servir internet fa bastants anys. Vaig fer un curset aquí mateix al Alcover. Em dic Marta Roca Feliu, tinc 18 anys i sóc estudiant de Ciències Biomèdiques a la Universitat de Barcelona. Vaig començar a fer servir internet quan feia 6 de primària, tenia uns 11-12 anys, i vaig començar amb el Messenger, amb jocs i coses més així d'oci. I bé, a partir d'aquí, amb uns germans i tot, doncs anàvem utilitzant dia a dia per buscar informació, per jugar, per què no. El que facilita és que des de casa pots fer moltes coses que si no hauries de sortir. Forma part de la meva vida, però com el dormir. Jo destacaria que, clar, t'obre moltes portes a nivell de que la informació te n'arriba moltíssima i a més la immediatesa que et pot donar, no? En el moment que tu ho vols ho tens. Anar a buscar les entrades del cine o els bitllets d'avió. L'internet és tot avantatges, és el Premi Nobel, per mi, del segle XXI, XXII i XXIII. És poder comprar, poder visitar, poder muntar-te les vacances. En el ben entès que estic perpètuament enxufada a internet. M'ho costava una mica, jo anava preguntant als meus fills, m'ho anaven explicant quan tenien temps, i em deien: això ja t'ho hem dit no sé quantes vegades. Sempre et soluciona problemes, crec que és un recurs més dintre dels altres. Però de mica en mica es van agafant. És un món. Receptes de cuina, o ara he muntat un hort ecològic i he buscat informació. T'ensenya molt, pots aprendre moltes coses. Pico algun diari, La Vanguardia, El País, El Mundo, el que em sembla. Llegeixo les notícies. I he vist que hi havia un món molt ampli fora del que jo conec. I quan he fet tot això, sabeu el que faig? Faig un solitari allà mateix d'internet. Si tens internet, sigui per Messenger, sigui per Facebook, pots tenir més contacte i és una manera de no perdre les relacions. I això és estupendo.